del que va passar al col·legi de Son Roca. Benvinguda sigui la informació i també les casualitats. Jo li formulo la pregunta des del més absolut dels respectes, com feien sempre des del Partit Popular, quan es tracta de causes que estan obertes i només quan es tracta de causes que involucren a menors. Però ens demanàvem per què han esperat 10 dies a publicar aquest informe i ens demanàvem el perquè del seu silenci, senyora Armengol, una vegada més, com si el tema no anés amb vostè. I la veritat és que després de les declaracions que va fer el conseller, 5 dies després de l'agressió, hi ha hagut més ombres que llums sobre el tema. Senyora Armengol, conegut ja aquest informe, que encara no hem pogut analitzar en profunditat, li demano quines mesures farà el seu govern per evitar que aquest cas es torni a repetir i què va passar exactament en aquest centre escolar. Moltes gràcies. Gràcies, senyora presidenta del govern, per no conèixer l'informe, com ha dit a la seva pregunta, el m'ha detallat a la perfecció. És curiós. La prudència, senyora presidenta, no pot ser igual a minimitzar el problema. I algunes de les declaracions i actuacions que s'han fet en aquest cas, la veritat, que ha semblat que ho intentaven fer. Li sembla normal que després d'aquesta agressió s'hagi arribat a dir que es tractava només d'un joc de nins descontrolat. Si hi havia 2 professors, per què no van actuar? Per què no van dur a la menor immediatament a un centre de salut? Que les lesions són més lleus del que s'ha pogut arribar a dir? Tant de bo. Ens alegram, però hi ha hagut una menor de 8 anys agredida a un pati d'una escola, senyora presidenta. No són coses de nins, senyora Armengol. Per què el conseller argumenta que es tracta d'un centre problemàtic? I què? I que si és un centre problemàtic, senyora Armengol, hi ha una nina de 8 anys que no pot acudir al seu centre escolar mentre els seus agressors durant tota aquesta setmana ja han seguit anant. Alguna cosa ha fallat, senyora Armengol. Per què no s'ha aplicat fins ara, quan diu l'informe que s'aplicarà el decret dels deures dels alumnes, com si se va fer, per exemple, la setmana passada a un centre públic de Manacor, amb una agressió molt menys lleu, en què immediatament, el mateix dia, 2 hores després, va ser expulsat un alumne de manera preventiva, com està establit en el decret? Tal vegada perquè no hi havia una directora per poder firmar aquestes mesures. Per això han callat, per això ho han tapat. Senyora Armengol, li proposo un gran pacte. Un pacte, com parlarem demà sobre el tema de la violència contra les dones, també parlem tots els partits polítics del tema de l'assetjament i el bullying. No són coses de nins, senyora Armengol. No ho vam mirar cap a l'altre. Molt bé, molt bé.